Enguany el pressupost destinat a obres i millores als centres educatius de les Illes és de 21 milions d'euros, una xifra que triplica la de fa només dos anys i que ha permès fer 400 actuacions a 160 centres de Balears. Concretament, aquest estiu s'han iniciat 84 obres, però algunes no hauran acabat a l'inici del curs escolar. Aproximadament una trentena tenen una durada superior a dos mesos perquè són obres d'envergadura. Per tant, és evident que s'hauran de compatibilitzar amb el curs escolar. Un d'aquests casos és el de l'escola Santa Isabel de Palma. 125 alumnes començaran el curs a un altre centre, ja que les obres que afecten l'estructura no s'han pogut acabar durant l'estiu. També el CEIP inspector doctor Comas Camps de Leió iniciarà el curs en obres perquè la seva coberta necessita una actuació major a la prevista. A més de les obres de reforma, aquest estiu també s'han presentat nous projectes per a la construcció de noves escoles. Un al Cudi i l'altre a Sant Josep d'Eivissa. Prèviament, fa un parell de mesos, vàrem presentar el projecte bàsic de Formentera, del CEIP de Formentera, aquest trimestre que ara comença, presentar el projecte bàsic del CEIP de Campos i també, pròpiament, se farà la licitació d'ampliació de centres com el de Binissalem, el Conservatori, el de l'Illes de Son Cervera, etc. Enguany hi haurà 16 aules modulars més que el curs passat, tot i que el compromís de la Conselleria és reduir-ne l'ús. Nosaltres calculant que reduirem més d'un 60% de les aules modulars existents, aquest és el nostre objectiu, sí. Però ho plantejam, evidentment, com un objectiu de legislatura. A Solla, els infants de l'escola Ses Marjades començaran les classes, tot i l'informe municipal de desperfectes a la façana i la fusteria. I Manacor estrenarà el nou CEIP, Som Macià, amb l'inici d'aquest curs 2017-2018.